Hola, em dic Clara Massons i sóc organitzadora professional. Avui us explicaré com fer una motxilla per un cap de setmana. Agafarem aquesta selecció de roba d'aquí. Un pantaló, un jersei, una samarreta, dues calcetes, dos mitjons, dos sostenidors, un pijama, el necessaire, veurem si ens hi caben les sabatilles, jo crec que sí, i que no ens falti el llibre. Ho posarem d'una manera especial, ja veureu, que farà que ens hi càpiga molt millor. Posarem la roba primer així estirada. Recordeu que, si us sembla que porto poca roba, també porto la roba posada, per exemple, del divendres. I si m'he d'endur una jaqueta, me l'enduré també posada. Així aprofito millor l'espai. Estic posant la roba una sobre l'altra, ben estiradeta, sense apretar-la, no cal ajustar-la. Poso aquí la roba interior, els mitjons, els tops, la bossa per la roba bruta i ara faré uns plecs. Faig així, jo li dic el canaló. I ara posarem a una motxilla que he comprat a una botiga del barri. No és especialment gran, una motxilla normal de l'esquena, i he posat la roba aquí. M'hi cap el necessaire, que porto de tot, el raspall, la crema hidratant, raspall de dents, pasta de dents. Si voleu encara optimitzar millor l'espai, tot això ho podeu posar dins una bosseta de congelació i encara ocupa menys. Poso el necessaire, poso les sabatilles, poso la bossa per no anar amb la motxilla tot el viatge, carregador del mòbil que no hi falti. Puc posar-lo aquí, amb el llibre també per anar llegint. Un altre truc és que posarem aquí els diners i les targetes en comptes d'endur-nos tota la bitlletera que portem normalment. I així portem menys cosetes. I això ho posarem dins el bolsito que el portarem a sobre. Doncs que tingueu molt bon viatge i espero que us hagi agradat molt.